golàs, l'empat. Un parell de gols, així, molt macos. Començava el partit amb aquest fora de joc que significava un gol per l'Horta. Vam veure dos equips, segon contra tercer o primer contra tercer, mostrant molt bon joc. Futbol. Futbol. Xavi Molist és un home molt versàtil que a més té l'ajuda davant del figuerenc Sergi Arranz, que no falla, i en aquesta acció, al minut 12, acabava la pilota dins de la xarxa pel davanter Alan Pordanès, que és el pitxitx indiscutible i amo i senyor del gol d'aquesta primera catalana. Una jugada de Mainau des de l'esquerra acabava a les botes d'Henry, que ja acumula el seu segon gol amb el Fili Lasso. A partir d'aquí, doncs, el partit va ser una bogeria d'ocasions, de bon futbol. Els dos equips molt conscients del que s'estaven jugant, sobretot que una victòria del Llagostera afegiria un altre equip més a la lluita entre l'Andorra i el mateix Horta per aconseguir la primera plaça. Vèiem aquest golàs d'Edgar, per què no dir-ho, des de la frontal de l'àrea, que aconseguia creuar la pilota i superar a la porteria rival. L'Horta, que tot i el resultat a favor no es quedava enrere, i el Llagostera estàvem veient com intentava sortir jugant. Sortint jugant va ser la jugada de Pol Terrenys, que va arrencar des del propi camp. Va fer un gol com en Messi contra el Getafe, que va marxar de tothom i va aconseguir... Contra el Ronaldo, el bo, contra el Santiago Compostela, contra el compro. Per exemple, te'l compro també, o com Maradona. I al minut 64 Pol Terrenys empatava el partit. A partir d'aquí els dos equips van fer una passa endavant en busca del partit. Els que agrada jugar, llàstima que avui ets l'entrenador, però has pagat molts de diners per poder jugar un partit com aquest, un camp com aquest, contra un equip com aquest, un dels millors equips de la categoria, per no dir per mi el millor, un gran entrenador, molt bons jugadors en totes les seves línies, i un partit molt competit. Estem molt contents d'haver vingut a sumar, perquè és un camp complicadíssim. Ja han estat a dalt tota la temporada, és un dels rivals a batre per tothom, i nosaltres veníem a això, intentar estar a l'alçada de l'Horta, que és un dels millors equips de la categoria, voler competir, com ens marquem cada setmana. Crec que hem estat molt valents i l'equip estic orgullós del treball que ha fet.